Bé, començarem esta primera jornada de festes alternatives i populars organitzades per diferents col·lectius. Després intentarem de presentar-nos. Com veieu, la plaça ja està engalanada. Com veieu, la sensació ja és de festa. Ja hi ha persones jugant a pilota valenciana al carreronet. Recordem que hi ha opció de fer el sopar, val? Hi ha sopar, se cuinarà, hi haurà entrepans per a tots i totes aquelles persones que vulguin. I com la programació, hi ha que ser autoexigents i complir-la al màxim de lo possible, es començarà Natsumi. Berta Arnau Coscollano serà la nostra primera participant. Recordem que tots els participants són amb la festa de forma altruista. Agrair-los a totes i a tots el fet de sumar-se en ser capaç d'organitzar-les i de ser protagonistes de tota la jornada. Pop líric, cançons líriques, cançons pop, de part de Natsumi, amb tots vosaltres. Hola a tots. Soc Berta i vaig a oferir-vos unes quantes cançons, que a mi m'agraden bastant, si no vos agraden, pues se siente. Vas a començar en una cançó que la vaig conèixer gràcies a una persona molt especial que me va ensenyar que els videojocs també te poden fer plorar. Hola? Hola, hola, I don't
gràcies. Ja se m'assent, no així? Sí. Aquesta és una cançó que està en japonès, així que no vos enteneu de res, si ja no vos havíeu enterat de l'altra, que està en anglès, doncs mira. Es diu Kimi ni Todoke, l'altra no he dit el nom, m'he oblidat, i és de Tonizawa Tomofumi, l'opening de Kimi ni Todoke, que és un anime molt xulo. De Schubert. I li la dedico a la meva abuela, que mai li la vaig poder acabar de cantar, i a la meva iaia, que segur que li agrada molt.
la següent cançó és de Leonard Cohen, es diu Famous Blue Raincoat, i li la dedico a mons pares, que a ma mare li encanta i el conec gràcies a ella, i a mon pare el trobo depriment i estic d'acord amb els dos perfectament. És una cançó molt bonica i ara la sentireu.
perdoneu que la meva partitura hagi intentat suïcidar-se. Aquestes persones que han crescut en l'estudi de pel·lícules Ghibli, en les pel·lícules de Hayao Miyazaki. però no és de Joe Hisaishi el que ha composat la banda sonora, és de Yves Montand, Temps de Seguís, i surt en la pel·lícula de les menys famoses anomenada Porco Rosso. Ah, i en especial la meva germana. Els valencians ho desconeixen, però donen origen als castells, d'acord?
Llavors, mos sumem a que participeu de la nostra activitat, que bàsicament farem un assaig. Demà tenim una actuació, anem a preparar aquesta actuació que farem demà, i quan ja creguem que ho tenim dominat, farem com un taller i us ensenyarem els primers passos d'una musaranya, que és pujar un sobre l'altre. Vale? Moltes gràcies. Thank you.
fes. Musiqueta que te faiga sentir lliure, i és això el que els diu el Papa Bobatti. Collo, run it, my selecta! Fril! Fil, fril! Sentiu-vos lliures! Tots a ballar! Això no és broma, anem a ficar-li Good Sound Reggae Music. Actuacions, anem a llegir el manifest d'aquest primer tastet de festes alternatives i populars que s'ha fet aquí a la plaça. Hola, bona nit. Benvingudes i benvinguts a aquest tastet de festes alternatives i populars de Benicarló. La jornada d'avui, tarda i nit, és el resultat de la trobada entre diferents col·lectius de Benicarló que feia temps que reflexionaven sobre les festes d'estiu del nostre poble. Unes festes patronals que no ens representen i que es troben ancorades en una estructura que es repeteix des de fa més de 30 anys i que està tancada perquè fa els plantejaments de la seva organització. Els col·lectius, associacions que ens hem treballat a la creació d'aquesta jornada som l'associació Petit Festival, l'associació Blo Jaus, l'organització juvenil Arran el Senya, el col·lectiu El Front Benicarló, el club de pilota valenciana Arreal i Bona, Grada d'animació Gol Roig 1921 i l'Ateneu Cultural de Benicarló. Hi ha hagut també persones que han treballat a títol individual. Entre totes i tots, i en el poc temps que hem tingut per conèixer-nos i treballar conjuntament, hem creat aquest aspecte de festes alternatives i populars. El punt de partida va ser la celebració del Petit Festival, on es va constatar que hi ha una massa social capaç d'organitzar-se i crear coses noves. Potser va ser la búspira que ens ha portat avui a aquesta plaça. Gràcies, Petit Festival. Encara que el teu nom digui el contrari, t'augurem i et desitgem un futur molt gran. Búspira que ha encès el foc d'aquest tastet que volia ser unes festes alternatives i s'ha quedat en això, tastet. No per falta de ganes ni de capacitat, més aviat ha sigut cosa del temps. Esperem, però, que si la iniciativa agrada, tot surt bé i el grup motor d'aquesta inquietud vol continuar treballant de nou en aquest objectiu, l'any vinent podem tindre a Benicarló unes festes alternatives i populars com ens mereixem. Per què alternatives? Perquè, com hem dit abans, no, les festes patronals no ens representen. El nostre patró és el poble, tot el poble. Veiem cada any com en el programa de festes es ningunetja a molts col·lectius socials. No es compta amb ells i elles. Sí, són bons per pagar impostos i per treballar, però no participen en l'organització de les festes. Alternatives perquè hem volgut i volem que siguin obertes i participatives. Prioritzem les coses fetes al poble. Moltes persones creatives mai han actuat als pobles per festes. S'ha d'organitzar el seu festivalet a banda i a festes es contracta companyes de fora. Voldríem que el poble lluïsca festa durant els dies en què es proclamen. Festes que prioritzen l'intercanvi, les relacions humanes i la creativitat conjunta per davant del negoci.
Per aconseguir-ho, constatem que és necessari el respecte i reconeixement cap als altres. Demanem en aquest espai i en tot moment una actitud respectuosa cap a les altres persones, siga quina siga la diferència que compartim. Perquè el poble lluïsca en festa, la festa ha d'estar ubicada al mig del poble, no en uns carrers ni en un recinte tancat. La festa ha de ser oberta, accessible, sostenible i respectuosa. Per exemple, hem preparat infraestructures de poals o caixes on llençar els residus que generem i esperem que els utilitzeu bé per facilitar les coses i per això també acabarem prompte per no molestar el veïnat. Aquesta estret de festes alternatives i popular de Benicarló és una iniciativa autogestionada. El sopar i la beguda s'han facilitat perquè la gent es puga quedar a la plaça, també amb la intenció que es puguen pagar els cartells i altres despeses. Si queda algun dineret, serà per a la iniciativa de l'any que ve, a veure si podem fer alguna cosa més interessant. Agraïm al Bar Bambú per la gestió de les neveres i begudes, a Víctor Morera per la taula de so, a Farmer Dights per l'equip de música, i això pel que fa a la infraestructura i a l'intendència. Ara només ens queda seguir amb la festa i agrair a totes les persones que estan creant aquest estet. Hem tingut els col·lectiu Blowyouth amenitzant la vesprada amb les sessions de DJs, la cantant Natsumi, el grup Projecte Teletienda i la Moixeranga de Vinaròs. Gràcies per la vostra col·laboració altruista. Seguirem amb l'actuació dels rapers Filippi i Amigos, el grup Acciones, i tancarem les actuacions amb la valenta proposta de Hectic. Gràcies també pel vostre altruisme. Entre grup i grup, fins la una, la Blowyouth amenitzarà la nit. Construïm poble i passem-ho bé. Visca la festa popular! Esta vida es cruel. Tengo cicatrices invisibles en la piel. Con el tiempo cicatrizo lo de dentro, ya que eso pesa y no puede llevárselo el viento. Me jode, me ata y me sube la cabeza como una cerveza en el mantel de mesa. Con el rap uno fácil se expresa, con mi llanto entro al manto y a la corteza. Tengo que coger y ser responsable al que me adora, irle de amable al que me adora, adaptar la sangre, aunque en estos tiempos nadie te echa un cable. Pocos santos están y quieren mi franja, no me dan la mano pero sí tiran la manga. Con estos tiempos que caiga la que caiga, he visto mucho rostro pa' tan poca ganga. Pocos santos están y quieren mi franja, no me dan la mano pero sí tiran la manga. Con estos tiempos que caiga la que caiga, he visto mucho rostro pa' tan poca ganga. Son unos mangas, por eso marrón mango, paso de la ganga que dice de su rango. Va, quiero que os animéis, ¿eh? Filippi y Pardos, y atrás tenemos a Jordi y al micro. Un aplauso. Yeah. This is my rap, ¿ok? Vale, vamos. Yeah, yeah. Con dos huevos. Sí. Yo. Ah. Sí. Vamos, fuerte. Ah. Bien. Esto va así, ¿ok? Yo, manos al aire. Bien, bien. Vamos. Esa es. Sí. Yo. Bien. Sí. Yo, es mi rap. Yo, this is my rap. En este clap te muestra clase. Voy a tu yugular, esto es jugar sobre la base. Lo que duele es que siga y que contagie mi alegría, y que a pesar de hacer pocos conciertos se mueren de envidia. Yo aquí sigo ocultado como el Yeti, escribiendo en mi cuarto tú con alcohol y confeti. Sé que os jode verme feliz y lo siento. Mis canciones seguirán sonando hasta que me haya muerto. Por lo menos no creas que sonaré menos. Voy a por ti con este hit pa' que no me eches de menos. No será underground, pero sé que es el respeto, pues tengo educación y respeto la decisión del resto. Y veo que tú no, que en verdad no sabes nada. Tan solo me criticas porque le pongo más ganas. Y no puedes, cuando saco lo que escondo, las apariencias engañan. Por eso con mi rap lo borro. No soy más que nadie, pero lucho por lo mío. El rap me llena tanto que sin él estoy vacío. Por eso me confío, lucho con todas mis fuerzas. Tú y yo somos distintos, nunca sigo la tendencia. No soy más que nadie, pero lucho por lo mío. El rap me llena tanto que sin él estoy vacío.
por eso en mí confío, lucho con todas mis fuerzas. Y yo somos distintos, nunca sigo de crecer. 6 años rapeando, más tiempo del que te crees. Yo jugaba con palabras, otros con la Play 3 y no penséis que esto para mí es un juego. Me he quitado el Facebook, madre mía, está lleno de egos. Y yo me elevo con cada frase que me escribo. Mientras mi rap enamora, tú excusas lo que te digo. Yo no hay quien me pueda, pero muchos no se enteran que a pesar de que les duela, sigo dejando mi estela por donde paso. Ven payaso, que te arraso. No me vengas de estrella, que yo seré tu fracaso. Sobrepaso los límites con fluidez. Contra mí, yo contra su estupidez. Como Michael Scofield resolviendo problemas. Salgo de cualquier apuro, no apuro mi suerte. Sigo sin temer la muerte, tan solo vivo el momento. Y ahora ya no lo hago tan mal para ser un inexperto. No soy más que nadie, pero lucho con lo mío. El rap me llena tanto que sin él estoy vacío. Por eso en mí confío, lucho con todas mis fuerzas. Tú y yo somos distintos, nunca sigo la tendencia. No soy más que nadie, pero lucho por lo mío. El rap me llena tanto que sin él estoy vacío. Por eso en mí confío, lucho con todas mis fuerzas. Tú y yo somos distintos, nunca sigo la tendencia. Yeah, yeah, yo, aquí estamos. Yo, Filippi, pare, ven, estamos aquí. Aquí estás, bien, Carlos, 2015, joder, yo, vamos, yo, yo. Vamos, sí, sí, vamos, yo, todos, yo, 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 yo. Vamos, sí, this joder. Is my rap, yo, yeah, yeah, vamos, sí, me gusta, vamos, Filippi, yeah, yo, bien. ¿Cómo estamos, gente? Sí, sí, ¿estamos pasando bien o qué hoy? Ese es mi rap, en el tío. Bufe. Yeah!
ball de temes nostres, vale? Espero que us agrada. Colleta pròpia. Bueno, problemes tècnics, un moment. Thank you.